Bé, doncs aquest matí hem estat visitant l'estació depuradora d'aigües residuals de Benicarló, que és una infraestructura molt necessària per al nostre poble i que per fi la tenim en marxa al 100%. Durant tot l'estiu ha estat en període de proves, però ara ja podem afirmar rotundament de que Benicarló disposa ja d'una estació de depuració d'aigües. Hem comptat amb la presència del gerent de la EPSAR, de l'empresa pública de depuració d'aigües residuals, el senyor Juan Luis Martínez, i hem comptat també la presència d'alguns regidors de tots els partits polítics en representació municipal, així com el regidor de Medi Ambient. Hem pogut comprovar que són unes instal·lacions magnífiques en una inversió total de 20 milions d'euros i que està previst ara que en les properes setmanes vinguin representants autonòmics, tant polítics com tècnics, per a visitar oficialment les instal·lacions. Era una visita que nosaltres reclamàvem des que vam entrar al consistori perquè no sabíem exactament en quin punt se trobaven les obres quan vam arribar a la direcció de l'Ajuntament de Benicarló. Simplement felicitar-nos tots de que ja tenim aquesta estació depuradora d'aigües residuals i que tots els vessaments que a partir d'ara hi haurà en el mar que seran ja uns vessaments en condicions.